bé pensem que tenim un dèficit en la nostra població tant en equipament com en personal, o com en serveis que es donen en els centres de salut, Eh, per exemple, el centre de Pius XII no va ser dotat en el seu moment del personal que era necessari per atendre totes les especialitats que s'incloïen en el centre sanitari i encara no s'ha dotat d'aquest personal i per tant els, els usuaris moltes voltes s'han de desplaçar a Castelló. Per evitar aquests desplaçaments demanem que es doti el personal que, que fa falta. I pel que fa al centre de la platja demanem que hi hagi un metge tot l'any perquè la població d'aquest nucli ha crescut molt en els últims anys i pensem que és necessari donar oferir este servei als, als ciutadans